Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història, programa 258. Òmnium Cultural ha decidit atorgar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes d'enguany a l'escriptor, lingüista i traductor Albert Jané. Jané és conegut per la seva enorme tasca en l'elaboració del Diccionari de Sinònims, que du el seu nom, per haver dirigit durant 18 anys la revista infantil i juvenil Cavall Fort, de la qual en va ser un dels primers redactors, i per traduccions cèlebres de contes tradicionals i sobretot de la sèrie belga que ell va traduir com els Barrufets. Ha traduït més de 200 obres literàries, 150 còmics i 60 llibres. Albert Jané ha consagrat la seva vida a la llengua des de tots els fronts. Ha sigut gramàtic, poeta, narrador, articulista, traductor de llibres infantils, també ha fet de corrector, de professor de llengua, d'activista cultural, de dinamitzador i com a aficionat, fins i tot, de dibuixant. D'una honestedat intel·lectual, a tota prova, va inventar-se aquest verb, el verb barrufar, i és gràcies a ells que els barrufets doncs parlen català. Va fer el Diccionari de Sinònims, d'autor en línia més consultat, amb 4 milions de visites, per exemple, durant l'any 2022. Ha estat un dels artífexs de Cavall Fort, una revista que ha resistit durant més de 60 anys i que encara avui té més de 10.000 subscriptors que la sostenen davant la competència aquesta sense sentiments de les tabletes i dels mòbils. També se'l pot considerar, conjuntament amb en Tisner i també amb en Màrius Serra, el creador de l'enigmística catalana moderna. Albert Jané ha elaborat centenars de jocs lingüístics per Cavall Fort, traduint i adaptant còmics, preparant concursos de llengua i també publicant mots encreuats a la mateixa revista, que signava amb un pseudònim, el pseudònim de Narcís Terrades. Albert Jané, amb els seus 93 anys complerts, ha continuat i continua escrivint des de casa seva a Santa Coloma de Gramenet. Rebrà el 56è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes el proper 17 de juny al Palau de la Música Catalana. Durant la roda de premsa, Albert Jané ha assegurat que ell és un obrer de la llengua i que no hi ha solucions màgiques per fer front a la situació actual d'emergència lingüística. Tothom, des del seu camp, ha de fer el que pugui. Víctor Cucurull, benvingut. Gràcies. Avui hem decidit parlar d'Albert Jané, aquest homenot que diria en Josep Pla, no? Que forma part de la nostra història, eh? Exacte. Perquè ja en vam parlar de la importància de la revista Cavall Fort en el seu moment. I ara diré una cosa una mica original, però jo sóc així, i és que aquesta vegada potser, i potser no es pot fer, però és igual, haguéssim pogut fer una exaequo entre dues persones, dos companys que han treballat durant tots aquests anys en la mateixa batalla, diguéssim, per apropar la llengua catalana al públic infantil i juvenil, que això és essencial per mantenir viva la llengua, no? Que m'estic referint a l'escriptor novel·lista Joaquim Carbó. M'imaginava que parlaries. Sí, són vides paral·leles, sí. I cadascú, diguem-ne, ha fet d'aquest ofici d'escriure un gran servei a la nació catalana. Bé, jo ho dic així perquè jo sóc molt amic del Joaquim Carbó i penso que el fet de donar-li el premi, doncs, a l'Albert Jané impossibilita que mai més puguin donar-li el Premi d'Honor a Joaquim Carbó, que se'l mereixeria, no sé si tant, però segur que també se'l mereix per la seva obra i per la seva actitud, no? Per la seva fermesa en la defensa de la llengua en el lloc que a vegades és més difícil, que és introduir-la en els infants i en els joves, sobretot, no? Però ho deixo així perquè la història és com és, s'escriu de la manera que s'escriu, però a mi m'agrada reivindicar potser a vegades causes perdudes, però que són importants. No, no, de totes maneres queda dit. Eh? Sí, sí, sí. Qui sap. Eh? Es manté, qui sap, es manté. Eh? Doncs, si et sembla, anem ara a la història de Catalunya dia a dia. Bé, Víctor, anem a repassar una mica les efemèrides, diguem-ne, d'aquesta setmana. Sí, com sempre en tenim moltes. Començarem el dia 20 de març de l'any 1179. Se signava un tractat, el famós tractat de Cassola, entre Alfons I de Catalunya i Alfons VIII de Castella. Diu, aquest acord signat entre els dos monarques, pel qual foren fixats els límits d'expansió d'ambdós regnes a la zona del Llevant peninsular,
és a dir, el País Valencià i fins al port de Villar, a l'Albin Alupó, restava territori de conquesta per a la corona catalana aragonesa, mentre que el regne de Múrcia, al sud d'aquella zona, passava a terra de conquesta castellana. Aquest era l'argument, aquesta és la notícia, aquesta és la versió oficial. I aquesta s'ha de complementar fent referència que anteriorment ja hi havia hagut un tractat entre les dues corones, que era el tractat de Tudellent, l'any 1151, que en aquest sentit era més generós cap als límits territorials de la corona catalana aragonesa. Clar, aquí a mi em surt allò que em surt moltes vegades, no? Escolta'm, això és un tema que, si tenim en compte que, a més, s'ha de vincular amb una altra de les, diguem-ne, notícies d'aquests dies, no? Que és el 26 de març, però de l'any 1244, s'assignà un altre tractat amb el mateix tema que en diuen el Tractat del Castell del Mirra. I entre dos monarques que tornem a estar amb el mateix, no? Alfons de Castella, el Déu, el savi famós, i el rei de la corona catalana, que és Jaume I, que era el seu sogre. Bueno, què vull dir jo sobre aquests temes? Jo vull dir una cosa que pot sorprendre molta gent, però que particularment jo m'he dedicat molts anys a estudiar aquesta part de la història que compartim més o menys, i no sabem exactament de quina manera, entre la corona catalana aragonesa i la corona castellana lleonesa. Hi ha sospites fonamentades de que aquest rei, per exemple, Alfons VIII, no va existir. És un rei, per exemple, que desapareix durant 15 anys. Ostres, i on va anar? És un rei que és contemporani, absolutament, del rei Alfons I, el cast de la corona catalana. Vols dir que el document original, perquè estem treballant sempre sobre trasllats, còpies, interpretacions de documents de caràcter jurídic, vols dir que el document original d'aquest tractat de Cassola deia exactament el que avui ens diuen que deia? No n'estic segur. Uh-huh. Gens segur. Perquè ja ho he vist en altres casos, això. S'interpreta, es diu, sí, perquè eren pare i fill, sí, perquè eren cosins, sí, perquè... però tu contínuament tens la sospita de que potser no eren cosins, potser eren la mateixa persona. Ja en vam parlar de Pere el Cruel i Pere Terç el Cerimoniós. És molt sospitós perquè tot el relat que es fa del regnat d'aquests Peres, diguem-ne, està contaminat de manipulació. I per tant, dius, aquest tractat podria ser perfectament, i en tota la seva lletra, i l'únic que canviaria algun matís, algun retoc, perfectament un acord que es fa des de la corona per definir aquests límits entre qui té la responsabilitat de la governança a una banda i la responsabilitat de la governança a l'altra banda. Perquè sí que és veritat que hi ha territoris o regnes, si vols dir-ne així, que tenen les seves pròpies institucions, però qui et diu que el monarca no fos el mateix? Sense documents originals, això no ho és podem saber. Molt complicat no ho podem saber. D'afirmar. Sí. Però jo ho deixo aquí perquè a mi em sembla interessant, des del punt de vista historiogràfic, això no ens arregla res, però et fa pensar. No? Bé, seguim. El dia 21 de març de l'any 1933 va néixer a Barcelona la historiadora Núria Sales i Folch, filla del gran i conegut novel·lista Joan Sales, llicenciada en Història, deixeble de Vicenç Vives i de Pierre Vilar, membre de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona des de l'any 1985, publica diverses coses, però per mi el més interessant de tot, de fet fa moltes monografies de temes concrets, història dels Mossos d'Esquadra, una història, per exemple, d'una vila catalana del segle XVIII que és Valls, que la coneix molt bé, parla dels caputxins catalans, parla de temes d'Amèrica, parla dels botiflers, parla de la Revolució Catalana, tot això són monografies que fa, de l'any 1640, Revolta dels Segadors, etc. Col·labora, i això sí que ho voldria destacar, en la Història dels Països Catalans, coordinada per Albert Balcells, i potser el que és més important, en la Història de Catalunya, dirigida per Pierre Vilar. I aquí voldria mostrar... Uh-huh.
aquest llibre, perquè és ella l'autora d'aquest volum. Aquest volum és el quart volum de la història de Catalunya de Pierre Vilar, i l'escriu íntegrament la Núria Sales. I l'escriu amb historiadores, diguéssim, comptant amb la col·laboració d'historiadores de gran prestigi, com és la mateixa Eva Serra i altres, no? Clar, dius, no es podia dir que Catalunya era una nació moderna, dinàmica, econòmicament molt més desenvolupada que Castella. No es podia dir, perquè, de fet, no t'ho deixen dir. Però, clar, quan entres i et vas llegint tot el treball de la Núria Sales, vas trobant coses com, per exemple, això. Diu, no? Diu, Barcelona, en aquests temps agitats, diu, continua sent cap i casal, és a dir, la capital del regne, i viu un moment cultural i cavalleresc potser brillant. Fixa't, diu, potser. Diu, home, sí, bueno, no ho era, eh? Sí. Diu, però entre el seu paper medieval de gran port marítim comercial i el seu paper de gran ciutat ja industrial al 1780, és a dir, ja al segle XVIII, la Barcelona dels temps moderns viu, entre el 1640 i el 1714, moments heroics. Clar, pensem que és aquell moment, que ja n'hem parlat aquí, en què la història ens aboca, diguem, a una situació nova, impensada, que era el ser territori en guerra, és a dir, en disputa entre dues monarquies, la monarquia catalana-aragonesa i la monarquia francesa. Diu, no té prou suport, diu, de forces materials per poder vèncer en nom del conjunt català. Però, i llavors aquí fa una altra observació que dius, clar, sí, home, si això ja ho va descobrir l'Albert García Espuche, no? Diu, les petites viles, Valls, Vic, Mataró, sovint han establert en els temps moderns més força, o sigui, han representat més força que la mateixa capital de Barcelona. És clar que sí, això ho vam descobrir ja fa temps. Ja, bueno, va ser l'Albert García Espuche, que va dir, no, és que la burgesia catalana, a la vista de la situació que hi havia, és a dir, que entrava la guerra en el Principat de Catalunya i no es podia evitar, què fan? Treuen de Barcelona tots els seus negocis, les seves fàbriques, les seves... Els porten a altres llocs. I escampen a tota l'àrea, diguéssim, del Principat de Catalunya totes aquestes activitats. De manera que quan els Borbons entraran a Barcelona, creguts que allà es farien tots rics robant, allà no hi ha res. Troben que no hi ha res. Ja està tot fora, ja està funcionant a Mataró, està funcionant a Vilanova, a Vilafranca, està funcionant a Igualada, està funcionant a Reus, està funcionant... O sigui, una cosa espectacular. Bé, jo penso que això li hem d'agrair a la Núria. Ah, i també les seves observacions sobre la presència catalana a l'empresa americana. Mm-hmm. Clar, una historiadora seriosa no pot obviar la realitat, perquè ella la troba en els documents, no? Dius, clar, és que en el primer viatge ja hi eren, és que en el segon viatge s'organitza des de Barcelona, és que en el tercer viatge hi van i llavors et cita tota una sèrie de persones. Dius, bueno, doncs, o sigui, és evident. Se'ns han enganyat, clarament. És a dir, bé, en fi, jo... Víctor, hem dedicat molt de temps, sí, als dos primers dies, ràpid, eh? I en tenim ara uns quants més. Molt ràpid. Bé, jo vull honorar senzillament el treball ben fet d'aquesta historiadora i per això la tenim aquí present. El dia 22 de març de l'any 2017 moria a Barcelona l'enginyer i dirigent esportiu Agustí Montal, president del Barça, etc. No entrarem més, un home important... El de més que un club. Més que un club, és el que crea aquesta, diguéssim, denominació. És el que fa la contractació de Cruyff, per exemple. Sí. Això va ser un canvi espectacular. Bé, etc. Un personatge interessant, l'Agustí Montal. El dia 23 de març de l'any 1329 s'inicia la construcció de la Basílica de Santa Maria del Mar. Uh-huh. És l'únic edifici, diguéssim, de grans dimensions de l'arquitectura gòtica que es fa en una sola generació i fins i tot els mestres d'obres són els mateixos. Per tant, aquesta cosa que observem a Santa Maria del Mar, aquesta harmonia tan ben trobada dels espais, tots els volums, la llum, tot plegat, es deu justament a això. Això no era habitual. No era habitual. És l'únic edifici de tota l'arquitectura religiosa de l'època gòtica que li passa això. A la Santa Maria del Mar hem de pensar que és la catedral, la tercera catedral que en diuen de Barcelona,
que la fa la burgesia catalana, per tant, mercaders, els descarredors del port, això ja ho hem vist en novel·les i en pel·lícules i tal, els bastaixos, que fan, aporten la seva força, doncs, les pedres i edifiquen aquest gran temple, que és un homenatge, precisament, a una societat moderna, dinàmica, industriosa, etc. Bé, qui no hi hagi anat o que faci temps que no es pas per allà, que hi vagi, perquè és meravellós estar una estona allà dintre d'aquest espai extraordinari. Bé, el dia 24, 24 de març de l'any 1875, moria a Figueres un personatge també molt interessant, que és en Pep Ventura. En Pep Ventura és el músic que va transformar l'antiga sardana en aquesta cosa moderna que ens va explicar la professora Costal, sí. Va venir un dia a explicar concretament això, converteix la copla, que és una formació molt petita, diguem-ne, que hi havia cornamusa, xeremia, flabiol i tamborí, a aquesta gran formació que coneixem actualment com a copla i que incorpora instruments de metall, incorpora, en fi, tota una sèrie de coses. Ell va escriure 302 sardanes llargues, precisament les que es poden fer amb aquest tipus d'instrument nou, algunes de les quals famosíssimes i que encara avui són admiració de molta gent, sobretot particularment de la gent que estima la sardana, el partoploro, el toc d'oració, el cant dels ocells, incorpora melodies tradicionals dintre del que són les tirades de la sardana en comptes de fragments, que era com es feia inicialment, d'òperes i sarsueles, temes coneguts, temes populars, però ell va a buscar aquesta popularitat en el que és la música tradicional catalana. I seguim. El mateix dia, però de l'any 1916, moria d'una manera absolutament accidental i tràgica el gran compositor i pianista Enric Granados. Uh-huh. Granados moria al Canal de la Mànega en tal dia com aquest, a causa d'aquell vaixell que tornava de Nova York de fer l'estrena solemníssima de la versió escènica de Goyescas, potser la seva obra més de referència, doncs el seu vaixell, mentre navegava per l'Atlàntic, fou torpedinat i enfonsat per un submarí alemany en el context de la Primera Guerra Mundial. Seguim, el dia 25 de març de l'any 2008, avui sembla que fem una necrològica, sí, perquè en surten uns quants. Diguem, no funciona. Moria Sant Cugat del Vallès, historiador, advocat, polític, Josep Benet i Morell, format a l'Escolania de Montserrat, ja des de jove un actiu nacionalista, perteneixia a la Federació de Joves Cristians de Catalunya, lluità amb l'exèrcit de la República durant la Guerra d'Espanya, i a la postguerra es llicencià a la Universitat de Barcelona en Dret, va organitzar el Front Universitari de Catalunya, es va significar molt en els grups de resistència nacional durant el franquisme i, finalment, doncs, va ser un dels fundadors de l'Assemblea de Catalunya. Per tant, estem parlant d'un home també d'un compromís important amb el país, i etc etc. A veure, per on anàvem? Ja m'he perdut. Ens en queda el del 26 de març del 1244. Doncs molt bé. Aquest ja no el comentarem, perquè ja l'hem comentat. Bueno, és el que has comentat al principi, fes referència... Va lligat, això, eh? Realment estem parlant d'uns documents que no ens deixen clar, ens despisten, per dir-ho així, però que són uns documents que són clarament actes de cancelleria, de dir, bueno, doncs, tirem la ratlla per aquí, tirem la ratlla per allà. I finalment són o la mateixa persona o, pràcticament, els que decideixen sobre aquests límits del que serien els territoris que passen a domini dels regnes cristians, de mèrit, diguem-ne, dels regnes musulmans. Doncs moltes gràcies, Víctor Cucurull, com sempre, per aquesta història de Catalunya dia a dia. I ara anem a la notícia de la setmana. La notícia de la setmana ens la porta VilaWeb i també la llibreria Ona, perquè dilluns passat, el 18 de març, la llibreria Ona de Barcelona va presentar el llibre 10 lliçons per salvar el català, de Maria Carme Junyent,
que va morir, com sabeu, recentment el mes de setembre de 2023. El llibre conté un recull d'articles i entrevistes de la lingüista que va publicar a VilaWeb durant més de 10 anys, del 2013 al 2023. De l'edició i selecció del contingut s'han encarregat el cap d'estil de la casa, que és en Jordi Badia. El llibre conté 36 articles i 4 entrevistes i està dividit en 10 apartats, que són el català llengua de convivència, el multilingüisme supera el parany del bilingüisme, llengües amenaçades menys colonitzades, contra les polítiques lingüístiques, el fracàs de la immersió, lingüistes i filòlegs, llengua inclusiva, amb interrogant, mites, tòpics i prejudicis, els joves tenen la clau i encara hi som a temps. Carme Junyent va començar a publicar articles a VilaWeb, com hem dit, l'any 2013, ja feia anys que era una lingüista reconeguda, experta en llengües africanes. Va centrar la investigació en llengües amenaçades i en perill d'extinció. Fins l'any 1999, quan Antoni Dalmau li va encarregar un article per la revista d'Igualada, El català, una llengua en perill d'extinció, era el títol, es pot dir que no havia fet públics els coneixements lingüístics de la seva especialitat aplicats a la seva pròpia llengua. I a partir de llavors aquest interès va anar creixent, juntament amb una crítica contra la imposició de l'anomenada llengua inclusiva. Des de la publicació del primer article, el 6 de juny de 2013, Junyent va anar continuant publicant articles a VilaWeb, de primer esporàdicament i després periòdicament. I també van aparèixer algunes entrevistes al voltant dels temes d'actualitat relacionats amb la llengua. Finalment, van aparèixer els articles de la sèrie No patiu per mi, de l'estiu de l'any passat, en què es va acomiadar dels lectors amb l'esperit positiu i vital que tant la caracteritzava. Amb els articles d'aquesta darrera sèrie se'n va fer un llibre, que es diu així, No patiu per mi, publicat per l'editorial Coma Negra. El dia que es va morir va sortir el seu darrer article, que va tenir un gran impacte, morir-se en català. En l'acte de presentació hi ha participat, moderats per Núria Puyuelo, editora de La Campana, Assumpció Maresma, editora de VilaWeb, en Jordi Badia, el filòleg i curador de l'obra, Mònica Barrieres, lingüista i cofundadora de GELA, i en Pere Mayans, filòleg i expert en diversitat lingüística, i també Carla Ferrerós, membre del GELA d'ahir. I ara, doncs, anem ja a la darrera secció del programa, Episodis de la nostra història. Tenim episodis de la nostra història, per tant, tenim amb nosaltres en Rafael Català. Benvingut, Rafael. Quin episodi tenim avui? El setge de Cambrils, l'any 1640. Partem, per tant, de l'època de la Guerra dels Segadors. I d'un dels episodis més sagnants, cruents, lamentables, que va sofrir en carn poc pròpia la gent del Camp de Tarragona i, molt en concret, la gent que es va acollir entorn de Cambrils. L'autor de l'episodi és en Josep Iglésies. Josep Iglésies, reusenc militant, geògraf, membre de la ponència de la divisió comarcal, fundador de les Assemblees Intercomarcals d'Estudiosos, ànima de la Fundació Salvador Cuís Casa Joana, i una cosa que potser val la pena recordar, que a casa seva, que era la casa també dels Fontserè, la seva dona era Maria Fontserè i el seu sogre, l'Eduard Fontserè, al passatge Permanyer de Barcelona, es van fer moltes reunions clandestines, culturals, però clandestines, i culturals i clandestines vol dir que podien ser perseguides, durant l'època de la dictadura Primo de Rivera. Era un nucli actiu a casa seu de la resistència cultural i de la creació cultural. Doncs ell també va patir, aquest episodi va patir la repressió, perquè va estar molt de temps en censura sense haver-se pogut publicar. No l'aprovaven. Per què? Perquè deia veritats, perquè posava la història i les aportava amb la documentació mateix que el Senabre i el propi Iglésies van extreure dels cronistes castellans que havien intervingut i lloat el paper de les tropes castellanes en el cas del setge de Cambrils. Penseu que algú com l'Olivares diu que li arriben bones notícies de Cambrils, que és un
episodi exemplar. Però, esclar, un episodi exemplar que va repercutir en més de 2.000 morts. I veiem com passa això. Això passa que estem a la Guerra dels Segadors, el marquès de Los Vélez ha fet un exèrcit a la de Tortosa de més de 20.000 homes amb artilleria i es desplaça cap al Perelló, cap al Coll de Balaguer, l'Hospitalet de l'Infant, i arriba a les envistes de Cambrils. I vol aterrir la població. Vol aterrir-la i tots els pagesos que amb la confusió entren i surten de Cambrils, que està emmurallada, resulta que en fan una trinxada espectacular. 400 morts abans d'entrar en batalla del setge. Abans d'entrar en batalla ja se n'han... ja n'han oxit 400. Sí, sí. Esclar, això ja... bé, la situació és tan evident, això ja venen del Perelló, on han marxat tots els veïns del Perelló, on hi havia 20 o 30 cases a tot estirar aquella època, i havien guardat una guarnició petita i els havien penjat a tots, tot i que estaven disposats a capitular. Doncs vet aquí que quan arriben a Cambrils, la força és tan desmesurada que intenten els mateixos cambrilencs parlamentar per arribar a una solució d'acord. Entre el anar i tornar, etcètera, etcètera, i sobretot les voluntats de saqueig de la tropa, que això és una cosa que hem de pensar, pensem, 20.000 persones que han de menjar i beure, que s'han de desplaçar per llocs que no és comú, i que la seva promesa per poder anar a matar gent és que podran saquejar i robar, no els facis pactar gaire. I aquesta és la mentalitat absolutista de l'època i de l'exèrcit. I, en canvi, la dels catalans més pactista doncs, va topar amb aquesta situació. I Cambrils estava comandada per Antoni Armengol, el baró de Rocafort, que amb tots els jurats, amb els membres del consistori d'aquella època cambrilencs, els defensors de la plaça, doncs van intentar trobar la manera, a través de persones interposades, de religioses, de parlamentar. I no hi va haver-hi manera. Van entrar les tropes dels Habsburgs, no hi havia els borbònics, les tropes filipistes del marquès de Los Vélez van fer una degollada de 2.000 persones, i els capitostos, amb una pantomima de judici, sense defenses ni càrrecs, només un judici per dir que s'ha fet, per escarnir, els van no només assassinar, sinó penjar dels merlets de les muralles de Cambrils. Aquests capitostos van ser Antoni d'Armengol i altres personatges que han passat a la història com a defensors de la causa catalana i van posar en evidència la visió sagnant amb la qual s'haurien d'enfrontar tots els catalans que en la passada de l'exèrcit del marquès de Los Vélez, que al cap d'uns quants mesos, d'un parell de mesos, va topar el 26 de gener amb la batalla de Montjuïc, això era el desembre del 1940, la batalla de Montjuïc, el gener del 1641, allà sí que va topar. Però ja sabien els catalans el pa que s'hi dona, si havien de tractar amb aquesta gent. Tot això va generar un mite, tot això va generar unes expectatives en el qual va ajudar els catalans a veure que s'havien de decantar o en una situació o en una altra. I encara que la governació per part de la Generalitat i de l'exèrcit no va demostrar-se gaire brillant en aquell context, sí que van ajudar els mateixos filipistes a veure com s'havien de tractar les coses i que no hi havia altre remei que posar tota la carn a la graella. L'episodi de Cambrils va acabar quan van haver-hi tot un agent que al cap de 40 dies van agafar aquells cossos penjats, van entrar a Cambrils i van poder enterrar amb uns amb una certa dignitat, fos en una església al voltant de Cambrils, fos portant-lo cap a Rocafort de Caral, el cos de l'Antoni d'Armengol. El setge de Cambrils s'ha de recordar, el del 1640, com un dels episodis més sagnants de l'absolutisme a casa nostra.
Bé, Víctor Cucurull, hem arribat al final. Doncs molt moltes gràcies. La setmana que ve una altra vegada aquí per continuar parlant de la nostra història i de tots els fets que s'hi relacionen. I nosaltres marxarem amb la frase de la setmana. Avui és del guru del ioga i professor espiritual hindú Sivananda Saraswati. Deia, fan falta 40 músculs per arrufar el nas, aquell gest així, però només 15 per somriure. Potser que en traiem les nostres conclusions. Tornem la setmana que ve, us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.